Ens interessa visualitzar la necessitat de fer esport per generar salut i és quelcom en què estem treballant, la prescripció d'esport. És a dir, tothom té clar que els metges prescrivim fàrmacs, que els pacients van a buscar a la farmàcia, doncs hem d'introduir la idea de que els metges prescrivim esport, que al final està beneficiant moltes vegades més que les medicacions a la salut. Estem bombardejant per terra, mar i aire. Jo els recomano que vagin a la web de Targo Health Race i allí trobaran tota la informació per inscriure's.